Hola, em dic Juna, estic a punt de fer 7 anys. Visc a Vilanova i la Geltrú. El conte que m'he inventat es diu Pasqua sota el mar. Com que aquest any no podré veure els meus padrins, Sílvia i Joel, m'agradaria dedicar-los a aquest conte. Espero que us agradi a tots i totes. Jo em quedo a casa. Doncs sí, avui us venim a explicar el conte de la Juna, que ja veureu que té molta relació amb el dia d'avui. Juna, amb el teu permís, m'he atrevit a dibuixar alguns dels protagonistes de la història. Espero que t'agradi i que també que no et sàpiga res, que haguem adaptat una mica la història per poder-la explicar una mica millor. Comencem? Mireu, aquesta història passa al fons marí i les protagonistes són 3 meduses, mireu-les, les tenim aquí. La primera medusa és la Gina. La segona medusa és la Gemma, que són bessones elles dues, i tenen una amiga, que és la Jana. El que més els agrada és jugar al fons marí, i resulta que tenen una tia molt especial, que és la tia Pepa. La tia Pepa és una crac, és superdivertida i en sap un munt de coses marines, i van decidir anar-la a veure. Van anar cap a casa la tia Pepa i la porta es va obrir de cop. Tia Pepa? Tia Pepa? Que no hi ets? Per allà es va presentar el cavallet de mar. El cavallet de mar, que és aquest que teniu aquí, es diu Timi. I tothom sap que les meduses tenen per mascota un cavallet de mar. Li van preguntar: Timi, Timi, has vist a la tia Pepa? I el Timi va contestar: les 3 meduses van quedar: però què diu el Timi? Però què està dient? No entenem res. Resulta que la Gemma, que sabia molts idiomes, el va entendre. I resulta que el Timi havia dit que la tia Pepa se n'havia anat a l'hort a plantar posidònies. Així que se'n van anar cap a l'hort. Però a l'hort no hi havia ni rastre de la tia Pepa. Molt estranyament, hi havia el seu cistellet, que sempre la tia Pepa sempre el porta. Doncs el seu cistellet estava amagat darrere d'unes esponges. On deu ser la tia Pepa? I és que la tia Pepa la coneixia tothom. La tia Pepa era famosíssima. La tia Pepa feia els millors pastissos de plàncton de la història. La tia Pepa resulta que, a més, participava als balls de bastoners dels pops marins. I, a més, també participava dels castellers. I, a més, també era de les puntaires llagostes. És que la tia Pepa, pela amb la tia Pepa. Però bé, tornem al cas. On era la tia Pepa? Resulta que van començar a pensar, potser és que ha anat més lluny. I van seguir caminant fins que van arribar en una anèmona. I en aquella anèmona s'hi van trobar, mireu, un ou de Pasqua. Un ou de Pasqua, però clar, no el podien agafar perquè les anèmones són molt perilloses. Només hi ha un sol peix que pot entrar a dins de les anèmones. I és ni més ni menys que el peix pallasso. Per allà passava la Lula, el peix pallasso que hi havia al fons marí. I li van preguntar: Lula, no podries pas tu treure'ns aquest ou de Pasqua que hi ha aquí dins? I la Lula: oi tant, noies, oi tant, meduses, ara mateix us el trec. I la Lula pallasso els hi va treure l'ou i els hi va donar amb elles dues. Va dir: ei, escolteu una cosa, que la tia Pepa em penso que està als esculls de corall. Ah, als esculls de corall, doncs anem cap als esculls de corall. Però de camí cap als esculls de corall es van trobar el cranc ermità. El cranc ermità, no sé si ho sabíeu, però els crancs ermitans sempre porten la casa a sobre. I aquell dia el cranc ermità portava un ou de Pasqua a sobre. I li van preguntar: escolta, cranc, però tu has vist què portes aquí a sobre? I el cranc: no, què porto aquí a sobre? Portes un ou de Pasqua, li van dir. Un ou de Pasqua, però sí. Però, traieu-me aquest ou de Pasqua que no necessito pas. Aneu, meduses. I les 3 amigues es van emportar l'ou de Pasqua. Abans d'arribar, però, als esculls de corall, van fer una paradeta al bosc de les 1000 petxines i dels musclos. Mireu, allà hi havia uns musclos xerrant, ballant, fent una mica de festa, i per allà també hi havia unes petxines molt divertides, elles. Però entremig de les petxines i entremig dels musclos s'hi van trobar un altre ou de Pasqua. Amb això que ja tenien 3 ous de Pasqua, el van agafar i van seguir caminant fins als esculls de corall. I en arribar als esculls de corall hi havia confeti, hi havia globus
hi havia ni més ni menys que els seus 3 padrins. Hi havia el Guillem, el padrí de la Gemma, hi havia el Marc, el padrí de la Jana i finalment hi havia la tia Pepa. Resulta que la tia Pepa havia estat preparant una gincama per tot el fons marí, una gincama xulíssima on havia anat amagant tots els ous de Pasqua. I així va ser com aquell dia la Gina, la Gemma i la Jana van poder celebrar el seu dilluns de Pasqua. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que espero, Juna i nens i nenes, que aquest petit conte sota el mar us hagi agradat.